I pel que fa al sector social, doncs aquest sector, greument castigat per la progressiva externalització de serveis bàsics a través de falses cooperatives que no garanteixen els drets laborals dignes, aquesta llei obrirà la porta a incrementar el nombre de serveis que, a partir d'ara, podrien ser gestionats per empreses privades. Serveis d'ocupació, de planificació familiar, d'assistència social a la gent gran i molts altres que són imprescindibles per molts col·lectius vulnerables passarien a ser gestionats sota lleis de mercat. Al sector social ja tenim experiències amb externalitzacions de serveis en aquest àmbit. Què us diré? El grup empresarial ACS de Florentino Pérez, per exemple, és un dels majors prestadors de serveis socials a Catalunya a través d'adjudicacions públiques. Un grup empresarial que, mentre ven una elaborada imatge de responsabilitat social corporativa, ha estat denunciat públicament per organitzacions ecologistes i per col·lectius de treballadors i treballadores per no garantir drets laborals ni respectar acords mediambientals.